hem impartit la unitat didàctica dels materials, en la qual està emmarcada dintre del projecte Tàndem. Els alumnes, en la part pràctica de la unitat, vam decidir que escollissin lliurement un material que els interessés. I a més els vam dividir en passat, present i futur, diferenciant-los per colors. Vam triar un material, o sigui, ens vam posar una llista de materials que podríem escollir. I el meu grup, per exemple, va escollir la llana. Vam fer decorar-la amb objectes del nostre material. I va buscar les seves propietats, va posar material dins. Després ens van dir que tenien que gravar un experiment sobre el nostre material. Vam fer un vídeo sobre el material a part i ho vam penjar aquí. I nosaltres ens vam descarregar una aplicació, vam escanejar amb el mòbil i podíem veure el nostre vídeo explicant les propietats i el què. Hey, Mr. Circus Man, I cannot even wear clown attire. Y como actividad para finalizar, hicimos unos cuantos murales. El professor de Naturals i la de Mates ens va dir que havíem de portar materials, el que sigui, qualsevol cosa que tinguéssim per tirar o qualsevol cosa, per després fer els murals. Principalmente quisimos hacer todo lo del pasado, lo que se utilizaba en el pasado, ponerlo todo junto en un mural. Bueno, en el pasado, en el presente y en el futuro. Va venir un artista aquí a assessorar-nos i a ensenyar-los a ells tot el que podien aprendre i amb la finalitat de que el procediment d'aprenentatge i ensenyament fos més original i més creatiu i més interessant per ells. Abans de començar a fer un dibuix, per exemple, del passat, el que teníem que fer era un dibuix, en representant el que tenien a dintre de la seva Això representa la història de l'evolució, que de l'evolució seria la creació del sol, dels núvols i del mar. Llavors començarien a haver-hi els dinosaures, els dracs, de l'era medieval i la prehistòria. Després d'aquest grup han vingut uns altres i han dit bé, hem de fer una altra cosa, hem de fer un mural en el qual hem d'anar enganxant tots els materials que tots aquests dies hem recollit a les aules. Long goodbye, encourage another brave try. Since I just cry, I cry, I cry. La idea d'aquesta exposició és que sigui una exposició pop. Pop, que vol dir participativa, oberta i permanent. Participativa vol dir que s'hi ha de treballar, que tothom pot aportar-hi. Oberta és perquè realment és per tothom. Vosaltres mateixos que sentiu aquest reportatge, doncs podeu buscar-nos i portar-nos més elements per l'exposició. I permanent perquè això en el temps hauria de continuar. L'exposició no es quedarà només aquí. Després se n'anirà a l'escola de primària que hi ha aquí al costat i també tenim plans que vagi a diferents centres culturals, biblioteques i altres escoles i altres centres on esperem que tinguem cada vegada més materials que formin part de l'exposició i més elements per col·locar en els murals.